Estimats germans i germanes, ha ressuscitat, diuen els dos homes amb vestits resplendents. És la bona notícia més gran del món. Ha ressuscitat. És el Crist que el crit que amara de joia aquesta nit. Deixem en aquest any de la fe que aquest anunci ressoni primer ben bé dins nostre i ens ompli d'alegria. Realment, el Senyor ha ressuscitat. Viu com a vencedor de la mort i alliberador del pecat, de tot el que ens esclavitza i ens oprimeix. Però després de deixar-ho ressonar en el nostre interior, portem aquest anunci als altres. Sortim a les cruïlles de les nostres relacions personals, dels contactes dels nostres correus i dels nostres tuits, i cridem tots els assedegats a acollir gratuïtament el do de Jesucrist que viu per sempre més. Cap a la meitat de la litúrgia de la paraula, hem escoltat aquesta invitació del profeta Isaïes llegida per un escolà. Oh, tots els assedegats, veniu a l'aigua. En el nostre temps hi ha tanta gent espiritualment assedegada esperant que algú els ofereixi alguna cosa que els saciï. Qui de nosaltres pot dir que no està assedegat? Qui no té un desig ardent que no acaba de satisfer? Per exemple, qui no té set de ser estimat fins al fons, de ser feliç, de tenir bona salut? Qui no té set d'una plenitud de vida que permeti superar la mort? D'altra banda, en el context social nostre, són molts els qui tenen set d'esperança, de justícia, de poder sortir de les situacions difícils. Són molts els qui tenen set d'una societat més solidària, d'una economia més humana, d'un món amb més pau, amb menys agressivitat, set de superació de solituds i de marginacions. Són tantes les sets que podem experimentar. Les sets hi són, i la fam espiritual també. Però no serà una quimera buscar de saciar-les en Jesús? Els apòstols, ens deia l'Evangeli, es pensaven que era una quimera l'anunci de la resurrecció que els feien les dones que havien anat al sepulcre i no hi havien trobat el cos de Jesús. L'experiència posterior dels apòstols i el testimoniatge de tants i tantes que han acollit el do pasqual de Jesucrist ens ensenya que no és una quimera, sinó una realitat. Que Jesús és realment el Salvador, que ens acull tal com som, que ens va transformant per dins per ajudar-nos a ser nosaltres mateixos amb la llibertat filial que el Pare ens ha donat. Que Jesús és, també, el qui ens ofereix uns ensenyaments capaços de transformar la societat per fer-la millor. La crida del profeta, doncs, continua sent ben vàlida. I nosaltres hem de continuar fent aquesta invitació als nostres contemporanis. Penso també en vosaltres, els joves que sou aquí al davant, o en els escolans. Feu aquesta invitació als vostres amics. El profeta parlava dels esforços inútils per saciar la set amb coses que no la treuen, d'esforços inútils per comprar un pa que no alimenta i uns menjars que no satisfan.
Quants n'hi ha que busquen en tècniques d'autoajuda o en teories aparentment transformadores i no arriben a quedar saciats? La invitació del profeta continua ressonant en aquesta nit santa. Oh, tots els assedegats, veniu a l'aigua. I l'hem de fer arribar als altres, a tothom qui té set espiritual, a tothom que se sent pobre, a qui voldria canviar en profunditat, a qui ja no confia en res ni en ningú. Els qui s'obrin a la crida, el profeta els promet que escoltaran una paraula que els donarà vida, que trobaran una font d'aigua que els apagarà la set, que els serà ofert un pa i un vi que els saciarà la vida. La llum del Crist ressuscitat, que brilla aquesta nit d'una manera esplendent, ens fa entendre d'una perspectiva nova la promesa del profeta Isaïes. La paraula que els és promesa és tota la paraula divina traspassada per la persona de Jesucrist i llegida des del seu misteri pasqual. Una paraula portadora de llum, de força, d'esperança, d'amor, que ens ajuda a fer-nos persones en plenitud, a conviure amb els altres i a obrir camins de transformació a favor dels pobres i dels qui pateixen qualsevol mena de mancança. La invitació a atansar-se a l'aigua ens remet d'una manera particular a l'aigua del baptisme, a aquella aigua que gràcies a la creu gloriosa de Jesucrist i per la invocació de l'Esperit Sant ens purifica interiorment i ens fa esdevenir fills de Déu, germans de Jesús. La majoria dels qui som aquí ja ens vàrem acostar a aquesta aigua fa temps, però avui, conscients del dinamisme espiritual que ens aporta la fe cristiana, renovarem el compromís baptismal que prenguérem aleshores. I Jesucrist renovarà també l'aliança que va fer amb nosaltres aquell dia. Però en Benet, l'Arnau i l'Aaron s'hi atansaran per primera vegada. En Benet i l'Arnau, membres de l'Escolania, han après a conèixer la persona de Jesús, per bé que hauran d'anar creixent en la vivència de la seva relació amb ell. Una relació que quedarà segellada pel baptisme que voluntàriament acullen, tal com diran davant de la nostra assemblea. L'Aaron, en canvi, que és petit, haurà de rebre l'ajuda dels seus pares i padrins per anar creixent en la seva relació amb el Crist, que l'incorpora gratuïtament a la seva vida i a la seva filiació divina. Com a comunitat cristiana, tots nosaltres els portarem en la pregària. El profeta parlava encara d'un pa i d'un vi que permeten de saborir el bo i millor. En la plenitud pasqual, aquest pa i aquest vi són els de l'Eucaristia, transformats per l'Esperit Sant en el cos i la sang del Senyor, i que ens permetran d'entrar en una relació fraterna i amical amb Jesucrist. Aquesta és la grandesa de l'existència cristiana, penetrada tota ella de la presència del Crist ressuscitat, el qual, per obra de l'Esperit Sant i pel ministeri de l'Església, ens fa viure amb simplicitat una relació filial i joiosa amb Déu Pare, que ens estima entranyablement. També en Benet i l'Arnau rebran per primera vegada el sacrament de l'Eucaristia. En aquesta nit pasqual, el nostre pensament se'n va a la Terra Santa, que és el bressol de la nostra fe. La terra on es va alçar la creu del Senyor i on va tenir lloc la resurrecció, ara viu una situació dramàtica
i plena de convulsions. Ens sentim germans dels cristians que hi viuen. Per això, atenent els desigs del Sant Pare i a més de dur-los en la pregària, us proposem d'ajudar les comunitats cristianes de l'Orient Mitjà amb la vostra aportació a la col·lecta que farem al final d'aquesta vetlla i que servirà per sostenir les activitats socials, assistencials, sanitàries, educatives i culturals que l'Església du a terme en aquelles terres. Ara, en la nit santa, entrarem en la part baptismal i eucarística d'aquesta vetlla. Agraïm tanta generositat de part de Déu. Refermem-hi la nostra adhesió al Crist ressuscitat i sentim-nos urgits a invitar els altres a poder fer la mateixa experiència. Que tots els assedegats puguin trobar l'aigua que sacia el cor i la intel·ligència, l'aigua que brolla a l'interior del creient per a la vida eterna.